Imagina estar menstruant en un lloc on amb prou feines hi ha lavabos, l'accés a l'aigua és limitat i no hi ha recollida d'escombraries. Aquest lloc existeix. En diverses zones de Nepal, especialment a l'oest, es practica el Shaupadi, una activitat cruel per les nenes i dones que, pel simple fet de menstruar, són considerades brutes i impures i apartades de la comunitat, amb escàs o nul accés a serveis higiènics bàsics i exposades a vexacions i assetjament sexual. Allà on els recursos destinats a nenes i dones són escassos, l'impacte d'aquesta situació acostuma a comportar absentisme escolar, humiliacions i explotació sexual. El nostre proper projecte consisteix en un programa d'educació higiènica i menstrual a les zones més remotes de l'oest del Nepal. A través de tallers de fotografia participativa i de la mà d'infermeres locals, els oferirem tallers d'educació menstrual i higiènica per tal de fomentar els drets i benestar de les dones. Esperem també poder introduir l'ús de la copa menstrual com a mesura higiènica, saludable i segura per a elles. El nostre objectiu principal: mitigar la incidència i conseqüències del Shaupadi.